Cada vegada hi ha més gent que se surt de l'heteronormativitat. Qualsevol pot penjar una idea a internet o compartir unes paraules a una xarxa social que poden arribar a milions de persones. Així neixen modes, projectes, però també nous conceptes sexuals i de gènere. L'accés ràpid a internet és una eina per connectar amb persones que se senten o pensen el mateix que nosaltres sense que estiguin al nostre voltant, i d'aquesta manera neix una nova generació de joves queer. La comunitat queer, com t'accepten, t'abracen i com et diuen sigues tu mateixes. Que jo no sóc ningú per dir-li a aquesta persona si pot fer servir o no aquesta etiqueta. No és normal que estiguis pel carrer i jo tinc amigues que els hi han tirat pedres. Soc gay, que bé, bàsicament vol dir que a mi m'atrauen sexual i romànticament els nois. I jo sempre havia tingut molt ficat al cap, en plan, que havia de ser hetero. Aleshores, quan vaig començar a tenir els primers desitjos, per dir-ho així, cap a altres persones, era com que quan eren nois intentava com tapar-ho. Soc lesbiana. Aquesta orientació sexual consisteix en que m'agrada la gent del meu mateix gènere. Jo sempre he sapigut el que era, però fins fa 3-4 anys no he sortit de l'armari, per així-ho, que va ser quan els meus amics em van preguntar «Carlota, tu ets bisexual, no?» I jo, sí. Ho vaig dir com si fos a tu t'agraden els macarrons, ho vaig dir amb molta naturalitat. Es van sorprendre tots, però finalment vaig veure que amb els nois no, de manera que em considero 100% lesbiana. El primer cop que em va cridar l'atenció una parella lesbiana va ser en una pel·lícula que era sobretot de parelles lesbianes de diferents edats, i a partir d'aquest moment va ser algo. Hòstia, perquè m'havia sigut una cosa que mai havia vist pel carrer. I veure aquesta pel·li em va canviar el xip. A partir d'aquell moment només em fixava en parelles homosexuals. Al principi tot comença amb una amistat. Llavors no hi ha un moment en què te n'adonis de hòstia, potser ho soc. No és... Comparteixes una estona amb algú, estàs bé, tens coses en comú i en aquell moment veus lo preciosa que és la persona, independentment del sexe que sigui. Soc bi. Això vol dir que mantinc relacions sexuals amb tant homes com amb dones. Jo vaig descobrir que era bisexual als 15 anys. Em vaig plantejar la meva orientació i com estava una mica perdut, vaig contactar amb una amiga d'aquell moment. Em va obrir un munt de possibilitats i bàsicament em vaig identificar molt ràpidament amb la bisexualitat. Soc heterosexual. Entenc per heterosexualitat aquelles persones que els agraden les persones de sexe contrari. Actualment, ser heterosexual té l'avantatge de ser acceptat pel conjunt de la societat. És un avantatge trist, però és real. Jo em considero una persona pansexual. La definició que jo dono és que a mi m'agraden persones de tots els gèneres, no només homes o dones. La pansexualitat i la bisexualitat són molt semblants, però són diferents en el terme que les persones ho veuen de manera diferent, però no són excloents l'una de l'altra. Jo abans de dir que era pansexual creia ser bisexual. Quan tenia 14 anys, la meva millor amiga de llavors em va dir que era bisexual i ella com que em va introduir el terme bisexualitat i jo em vaig estar plantejant si ho era, però hi havia com una cosa que no m'acabava de quallar, saps? No era jo 100%. Un dia investigant i fent coses vaig trobar el terme pansexual i va ser com que algú em va clicar. Això sóc jo, és qui sóc i així és com me vull identificar. Soc antrosexual. L'antrosexualitat serveix per identificar-se com a persona que no ha trobat la seva orientació sexual. És una etiqueta que està en contra de les etiquetes, per tant, no tinc cap tipus de limitació, abarca moltíssimes coses. També l'antrosexualitat és una fase de trobar la teva sexualitat. Vaig descobrir-ho als 15 anys. Una persona externa em va identificar com a heterosexual i jo em vaig adonar que no em sentia d'aquesta manera. Paral·lelament a que m'estigués passant tota aquesta crisi d'identitat, m'agradava una noia, no vaig sentir cap tipus de vergonya, de fet no em va sorprendre. En aquell moment no vaig arribar a plantejar-me per què m'agradava. Sabia que m'agradava i ja estava. Soc una persona no binària. Això vol dir que no m'identifico amb cap gènere. S'ha dit que jo des de petita havia sigut la típica marica que no li agrada el futbol, que es disfressava de princesa, que sempre anava amb les nenes.
haver de demostrar que ets el més mascle sempre m'havia repulsat. Jo vaig sortir de l'armari amb uns 14-15 anys com home homosexual, llegint diferents articles, parlant amb diferent gent. Vaig saber de l'existència dels gèneres no binaris i tot i que jo encara no m'identificava com una persona no binària, sabia que un home no era. Des de petits ens han ensenyat que ets home o dona, però no sempre és així. Podem imaginar el gènere com a dos colors. La majoria de persones són cisgènere, és a dir, que neixen com a femella i se senten dona o que neixen com a mascle i se senten home. Per tant, es vesteixen sempre d'un color o de l'altre. Després, les persones trans, que neixen en el cos equivocat. El seu cervell no es troba en concordança amb el seu cos. Sempre els han dit que han de vestir d'un color, però se senten de l'altre i fan la transició de canviar-lo. Les persones no binàries es vesteixen barrejant tots dos colors. I finalment, hi ha un grup de persones que es vestirien alguns dies completament de rosa i altres completament de blau. Aquestes són les gender fluid. A casa meva sempre han estat molt acceptants i mai han donat per suposat que jo era heterosexual, mai. Llavors realment no vaig haver de sortir de l'armari, li vaig comentar un dia mentre estava sopant al meu pare i mon pare va dir vale. I amb els meus amics igual, un dia em vaig presentar amb la meva exparella i ja està, i ho van acceptar. La meva família més propera i els meus amics i les meves amigues, hi ha hagut gent a la que li ha sorprès més, gent a la que li ha sorprès menys, però cap experiència negativa. No t'ho esperaves, o sigui, jo crec que ja es pot intuir. I va dir, ja es van quedar com, per què mai ho has dit? I jo, a veure, tu em dius que ets hetero? En veritat que no, doncs jo no vaig dient que soc bi, soc lesbiana o el que sigui. Els meus amics de l'ESO en aquell moment ho van portar de la forma més normal del món. Sí que és cert que jo no vaig dir-ho de forma oberta a tot el meu institut en aquell moment, perquè no em sentia còmode amb l'acceptació que sabria que tindrien alguns companys de la meva classe. A casa ja em van dir que ja ho sabien. La meva família no van acceptar-ho. De fet, les típiques frases de estàs confosa, és una fase, però jo sabia com em sentia i tampoc vaig rebre el recolzament que realment esperava, no? Va haver moltes persones que van marxar. Com a home homosexual, encara que no ho fos, molta gent em va apoyar, més de la que pensava, gent que fins i tot no em portava, que em va dir «Ei, sigues el que siguis, és igual de vàlid». Els meus pares, com s'ho van prendre? Jo crec que una mica ja s'ho esperaven. Vaig començar a reivindicar-me com una persona no binària. La gent li ha costat entendre. A la que ho ha entès, m'ha apoyat. En el sistema en el que vivim s'entén que una persona neix amb una orientació sexual per defecte i en aquest cas és l'heterosexualitat. Per tant, en el meu cas, en cap moment he hagut de justificar la condició de ser heterosexual. Estar dintre l'armari jo crec que és una de les pitjors sensacions que pots sentir, que crec que no te n'adones de lo putament malament que ho estàs passant fins que no estàs fora. És una de les pitjors coses que deu haver i no poder ser com tu vols. Intentar disfressar-te, per així dir-ho. Acabes normalitzant l'estar dins l'armari. Quan et ve un amic teu o una amiga teva i et diu «Què, tens nòvia?» si ets un noi, i tu li acabes dient no. O t'agrada alguna noia i tu li dius no. I ho acabes normalitzant, acabes dient és que passo, saps? Que quina merda que jo hagi hagut de passar per això quan la majoria de la gent no ho passa. He escoltat els típics comentaris de bueno, és només una fase o estàs amagant que ets gay o coses així, fins i tot de familiars i tal. Quan estàvem juntes o agafades de la mà o alguna cosa així, més d'una vegada vaig haver de confrontar-me amb gent del meu poble, però també és a dir que jo vinc d'un poble molt petit i aquestes coses acostumen a passar.
Jo d'experiències homofòbiques, en plan de violència, per dir-ho així, d'anar pel carrer, per dir-ho així perquè són les més conegudes, jo no n'he patit i crec que és principalment per dos motius. Primer, perquè no he tingut mai parella noi, i relacionat amb això perquè jo, Pau Casanovas, no tinc pluma, per dir-ho així, aleshores, de cara a la societat, difícilment se'm llegeix com a gay. Fins i tot en alguna ocasió jo em vaig sentir qüestionat per persones del propi col·lectiu, inclús alguna persona homosexual, que em va qüestionar quan jo no em volia identificar perquè no tenia clar el que era. Després, quan ja van saber que era gay, em van qüestionar dient-me que jo m'havia passat mig any dient que era bisexual perquè no m'atrevia a dir que era gay, i a mi això em va fer molt de mal, i més que em vingués d'una persona que era del meu col·lectiu, se suposa. Amb comentaris com, per exemple, a tu t'agraden les noies? Però si no ho aparentes, no? Moltes persones del meu entorn que s'han arribat a distanciar de mi pel fet de que jo em sentís així. He tingut un parell d'experiències homofòbiques, però la que més recordo va ser al metro, quan estava amb la meva parella, i ens van fer un parell de petons, lo normal, com qualsevol altra parella, i hi havia un grup de nois, a uns 3 metres, i van començar a dir coses com aneu-vos als Estats Units, que ja veureu què us faran, que no us sembla normal, quina vergonya, pareu ja, que quin fàstic, i ens vam quedar amb molt mal cos. Va ser molt incòmode. Entres al vestuari d'educació física i et foten fora, o els hi veus aquella mirada d'incomoditat. No els tracten com si fos un home, com si el fet de que tu siguis homosexual et fa menys home. També, a coses ja més clarament com a violència, si no m'han pagat algun cop o se m'ha insultat. I dins de les meves experiències trànsfobes, l'agressió més heavy va ser aquest 11 de setembre, que jo anava vestida d'una manera al qual no és adequada per un noi, i demanant pas al concert de Charango. 3 homes em van negar el pas i em van fotre 3 patades dient-me marica, desviada i perles de l'estil. Falten molts referents no heteros perquè quan som infants l'únic que veiem a les pel·lícules tot són heteros. Quan acostuma a haver algun sector que intenta visibilitzar el col·lectiu, de vegades cauen en l'error de visibilitzar les persones del col·lectiu molt estereotipades. L'amic gay o la boio que només va amb els nois i realment no exploren més d'això, crec que mai he vist una persona trans. I en quant al que fa a la pansexualitat, en ma vida he vist una persona amb pansexualitat a la pantalla. Ocupar un espai i dir, hola, estic fent ús d'aquest espai i sóc gay, ja estàs fent una part d'activisme, el simple fet d'existir ja incomoda algunes persones. Com a millora, el respecte encara ens queda molt per millorar, i la tolerància. No és normal que estiguis pel carrer i jo tinc amigues que els hi han tirat pedres. I més coses d'aquestes, o gent gran que t'insulti per una cosa que no has elegit. No assumir mai que una persona és hetero o que una persona és cis. Jo crec que aquest és el primer pas. De que sempre hi ha lloc per una nova orientació, de que sempre hi haurà persones que se sentin diferents. S'hauria de treure aquesta por a sortir al carrer, a reivindicar, a expressar-nos, a vestir-nos i pensar i ser com volguéssim. Fer lliures les persones que puguin ser, sentir-se i estimar a qui vulguin i com vulguin. Li recomano a la gent que obri més la ment i que també s'obri més de cames. Excepte si ets asexual, no? Però és molt important el respecte. La homofòbia i les persones queer han existit sempre. El que diferencia la generació actual de les anteriors és l'accés de les xarxes socials i internet, que impacta en la seva manera de veure i viure la sexualitat a cadascú d'una manera diferent. Han tingut un impacte molt important en la manera com expresso la meva sexualitat i com l'entenc. De fet, la vaig descobrir gràcies a les xarxes socials. Sense internet no hauria descobert qui sóc. He pogut connectar amb altra gent que no era propera a mi en el món físic. Jo, com a bisexual, conèixer a molts bisexuals m'ajuda a saber que no estic sol, no? M'ha fet veure que hi ha punts de vista del gènere i de la sexualitat, el qual no són els meus.
Han fet molt de mal per un costat perquè han sigut una porta oberta a rebre insults, a donar insults de qualsevol tipus. I per altra banda també és veritat que moltes persones han pogut trobar mitjançant les xarxes altres persones que compartien el seu ser. Les etiquetes contribueixen a ordenar les persones, aquelles que tenen una orientació sexual i les que tenen la contrària, aquelles que es senten d'una manera i les que es senten d'una altra forma. Són una eina del sistema, per dir-ho així, per oprimir, per marcar les persones que es surten de la norma. Forcen a les persones a ser d'una forma i motiven una mica el rebuig a la diferència. Alhora, són útils quan es tracta de visibilitzar un col·lectiu que socialment està oprimit. Crec que s'han de fer servir les justes i les necessàries, ja que hi ha cops que si no lia. El fet de que hagin nascut a internet fa que hagin sortit a identitats i sexualitats que l'etiqueta en si no compleix una necessitat de diferenciar. Em sembla perfecte que la gent es vulgui identificar amb algun nom per així-ho, però també crec que tots som persones i no tindria que ser necessari tantes etiquetes. També ha arribat un punt en el qual un desig d'una preferència ha acabat esdevenent una sexualitat totalment, cosa que ho veig una mica exagerat. Desgraciadament, l'ésser humà té la necessitat de classificar i identificar-se sempre amb alguna cosa. Si són més específiques, la gent és més fàcil que s'hi senti d'acord amb aquella etiqueta. Apareixen noves orientacions sexuals perquè apareixen noves maneres de sentir i de pensar. Crec que jo no sóc ningú per dir-li a aquesta persona si pot fer servir o no aquesta etiqueta. Un matís pot fer que jo em senti incòmoda amb una etiqueta. Crec que no són obligatòries. Si tu no et vols identificar, no ho has de fer. Que jo sigui pansexual no fa que la teva bisexualitat sigui invàlida. Si tu estàs còmode en aquest terme, no t'hauria d'importar el que altra gent interpreti d'una altra manera. Aquella diferència mínima potser pot significar una cosa increïblement important per una persona. Mentre la gent no accepti que la gent pot ser lliure, hauran de sortir noves etiquetes per poder classificar i que la gent es senti partícip d'un col·lectiu. Que si hem arribat on estem ara és perquè hi ha gent inconformista que surt de la norma i que no té cap problema en dir doncs jo no soc ni A ni B del que m'heu ensenyat, sinó que soc D. Cada persona és un món i hi ha unes quantes, de manera que cadascú s'identificarà amb el que vulgui. Les persones s'estimen, no s'estima el seu sexe. Degut a la recent aparició de tants termes, és comú trobar moltes paraules desconegudes que defineixin les orientacions sexuals i identitats de gènere. N'hi ha tantes que és difícil fer una representació total d'aquests noms tan específics. Per una persona que dubta, trobar-se amb tot aquest ventall d'informació i possibilitats pot ser molt confús. Que no tingui por de qüestionar-se, d'intentar entendre el perquè dels seus sentiments, tot el que li passa, però tot i això que intentés que el procés no fos algo dolorós. És a dir, que no s'ho prengués com una obligació el fet de dir, vale, he de definir-me. No ho has de fer si no vols. O sigui, és la teva decisió identificar-te o no. No has de tindre por i si tens dubtes, sàpigues que els hem tingut tots. Això és com el menjar. Quan et diu ta mare ho has de provar per saber si t'agrada, s'ha de provar tot en aquesta vida. El pitjor és quedar-te amb el i si en realitat és ella la persona adequada. Jo crec que aquesta persona no hauria de tenir por a classificar-se d'una forma o d'una altra, sinó simplement plantejar-se a qui estima i a qui vol estimar. Que no li ha entès l'ansietat que, bueno, és inevitable, ens entra a tots, no? I a totes. Informar-se moltíssim, parlar amb la gent, preguntar. I si arriba un punt en el que acabes sabent que no ets hetero, que no sentin amb l'obligació de dir-li a la seva família, perquè sempre és la seva família. N'hi ha moments, situacions a la vida o moments puntuals en els quals el fet de dir-ho no és el millor. Jo em vaig esperar un any i no em penedeixo tampoc, vaig continuar sent com jo era.
Tinc amigues i amics que un cop ho han dit, ho han tret fora, s'han sentit molt millor amb elles mateixes, perquè si no, sents sempre un gossanillo aquí que saps que algú no... Jo sempre dic que surtis, siguis valent i ho treguis tot fora, perquè et canvia molt la manera de ser. Compartir les teves experiències amb una noia m'ho fa tot més fàcil, és el que m'agrada, per això és que tot és bo. No sé si canviaria la meva manera de ser respecte a la meva orientació, perquè potser m'estalviaria moltes preguntes incòmodes, situacions incòmodes, que sigui un tema tabú a la meva família, que els hi costi assimilar. Ser gay és una cosa que forma part de la meva identitat i que ara, si ho canviés, seria una persona diferent. Per tant, no ho canviaria, però tot i això, jo no tinc cap problema en reconèixer que si jo hagués sigut hetero, tot des d'un principi hagués sigut més fàcil. Si m'haguessin deixat triar des d'un principi i hagués sapigut el que era ser hetero i el que era ser no hetero, doncs probablement hagués elegit ser hetero. El fet de que sigui no binari és molt trist, però és una excusa al qual la gent no em digui res si jo em poso una faldilla o em poso un vestit o em maquillo. Que espero algun dia que això ja no sigui necessari i que jo ja no sigui una persona no binària, sinó simplement sigui una persona. No canviaria ni deixaria de canviar. En qualsevol cas m'intentaria acceptar. Crec que no té cap avantatge o inconvenient. Al final, una orientació sexual és una manera d'estimar una persona. Puc ser qui soc, no tinc cap tipus de limitació i no canviaria per res. La comunitat, com tothom t'accepta i la comunitat queer com t'accepten, t'abracen i sigues feliç i sempre tenen l'esquena. No ho canviaria per res, perquè em fa única i em fa part d'aquesta comunitat. Existeixen lleis per a la protecció de la comunitat LGBT+, però encara s'han d'enfrontar a situacions de discriminació, fins i tot en una ciutat moderna i adaptada com Barcelona. Tot i les passes de gegant que s'han fet en els últims anys, encara queda un bon camí per acabar de ser acceptat del tot. I és per això que ens visibilitzem i lluitem nosaltres, la generació queer.